Els Exploradors de la Dansa és un programa educatiu que el que pretén, o com a objectiu que té, és que els nens descobreixin la dansa. Aleshores té 3 parts al programa. Una primera part, que és un treball a l'aula, on se'ls introdueix què és un ballet de dansa, però la segona, quan ens visiten al Centre Cultural, anem observant i explorant tots aquests aspectes. Primer, tornem a recordar tota la història, tot el conte, després veiem tot el vestuari, això els permet als alumnes reconèixer tots els protagonistes, reconèixer tots els personatges i poder seguir millor el conte. Quan acabem el vestuari, ells ja estan preparats per identificar tots els personatges a partir del seu vestuari, ens anem a veure els ballarins i les ballarines, que són els intèrprets en el fons. Aleshores és interessant que també coneguin una mica la vida dels ballarins i les ballarines i que se n'adonguin de l'esforç i la metodologia i el que seria la tenacitat que han de tenir per poder arribar a representar el Trencanous. Un cop hem vist això, i hem pogut fer inclús alguna pregunta als ballarins i les ballarines, ja anem a veure la part més tècnica. Per tant, viatgem i ens anem dins de l'escenari del Centre Cultural, de l'auditori. Després aquí els hi fem un exercici en què triem 3 escenes. En aquestes 3 escenes una és d'amor, l'altra és de lluita i l'altra és de festa. Aleshores ells han d'endevinar o han de deduir quina és cada una de les escenes. I després, quan acaben això, tenen una sorpresa, i és que en l'última escena surten els ballarins, 4 ballarins, i a partir d'aquí ells ja comencem un taller, els propis monitors són els ballarins i les ballarines, en el qual ells practiquen la mímica, practiquen la pantomima. Bueno, pues ha sido, yo creo, enriquecedora para todos y sobre todo para los bailarines ha sido una experiencia, yo creo que les ha enriquecido tantísimo, porque trabajar con un público que está distante es una cosa, trabajar con un público que está cerca y que además son niños es una experiencia completamente diferente, visto que su imaginario es algo que nosotros tenemos que enriquecer, ¿no?, cada vez más y darles esta posibilidad de seguir soñando al máximo posible. Els exploradors de la dansa no deixa de ser al final una vocació educativa que té el Centre Cultural, que a part de la programació estable, amb arts escèniques o la temporada d'exposicions, no vol deixar de donar aquells elements necessaris a les escoles per crear el públic de futur. Com fa 13 anys teníem amb els exploradors de l'art vinculat a les exposicions del Centre Cultural, tenint en aquests moments una companyia de dansa resident, que més podíem que proposar a les escoles uns exploradors de la dansa.